Els cardedeuencs han pogut preguntar a l'Ajuntament durant aquests dies els dubtes més importants sobre la vida al poble. El càrting de Llinars i les actuacions que ha dut a terme el consistori per evitar-lo va ser un dels temes en obrir la sessió. L'enllumenat de la Diagonal Fiveller, la valoració de l'activitat de neteja de la Riera de Vallfornès i la necessitat de crear més jocs infantils per als nens i nenes de Cardedeu van ser alguns dels temes destacats. Les pistes de petanca, que van haver de canviar de lloc després de l'ampliació de les oficines del Patronat d'Esports, també van sortir a debat. Les pistes no estan acabades. De hecho, las primeras pistas que se han retocado, se puede decir la pista 1 y 2, pues empezaron las obras, se sacó la capa de grava que había arriba, como sabes, y cuando vino la nevada, pues tuvieron que plegar, pues porque el tiempo no lo permitía. Amb aquesta nova ubicació s'ha pogut integrar les instal·lacions en un espai que fins ara estava infrautilitzat, aquest racó d'entrar al camp de futbol a la dreta, i que pensem que és idoni per poder jugar a la petanca. En tot cas, lamentem que el club de petanca no consideri suficient aquest esforç econòmic, ja que la resta d'entitats esportives acollirien un esforç així, doncs, amb els braços oberts. El cost de la nova biblioteca també va ser una pregunta destacada. Quan ha hagut de posar de més l'Ajuntament? Doncs ha hagut de doblar el pressupost previst inicialment, havent d'afegir 1 milió d'euros més. Els cardedeuencs també van preguntar sobre el control del soroll de les motos, sobretot a l'estiu, l'accés i l'aparcament del Poble Sec i la creació d'un espai dedicat als horts urbans. Des que van entrar al govern el juny del 2007, el govern nacionalista de Convergència i Unió i Esquerra Republicana ha dut a terme diverses actuacions. L'alcaldessa Calamanda Vila va explicar les 10 accions de govern més importants. La millora del bus urbà, que ha augmentat un 37% els seus viatgers, la creació de nous aparcaments de zona vermella, el desplegament de la policia de proximitat, l'ordenança de convivència i civisme, el servei d'assessorament als emprenedors i l'ampliació del servei del club de feina, la reurbanització d'espais urbans com l'Eduard Corbella, el gimnàs del Dolors Graners i la finalització de la nova biblioteca. Per aquest 2010 i la meitat del 2011 està previst que s'enllesteixi el nou equipament de Can Borràs, on anirà la policia local, la cobertura de la pista del Parc Pompeu Fabra, la connexió en fibra òptica dels diversos centres socials de Cardedeu, el pas soterrat del Poble Sec, que es preveu que s'enllesteixi per Sant Joan, la reforma del mercat municipal, la sala polivalent de la Tèxtil Rase i la rotonda del Marital, que començarà per l'estiu. Finalment, l'equip de govern va explicar per què no podrà dur a terme alguns dels projectes inicials, com la unió del Parc Pompeu Fabra amb els Pinetons, l'ARE, l'àrea residencial estratègica, la Pota Est o el tercer pavelló, mesures i obres que quedaran fora d'aquesta legislatura.